y de eso que tú me des. Por favor.
Tenim oberta contratació. Para las bodas. Ha sigut una experiència per nosaltres, perquè venim de l'Ateneu de les Arts a fer aquest programa meravellós. Una experiència de 2 anyets amb una generació que ja se'ns en va a secundària, es fan grans. Per nosaltres ha sigut una experiència, això, indecible, no? No sabria com explicar-ho, meravellosa. Són nens fantàstics, estem en un entorn, en un col·le fantàstic. Només explicava molt ràpidament com hem fet aquests dies. Hem tractat una miqueta a les cultures, hem tocat un temeta de la tradició afroamericana, que ens hi vam de molt lluny, no? És com Amèrica, aquell lluny que està, però Àfrica està aquí al costat. És més, la tenim aquí, és part de la nostra cultura també. I hem tocat un temeta que és un tema tradicional de les festivitats d'enterrament afroamericanes, per dir d'alguna manera, i esperem que us hagi agradat. Ara farem un altre temeta un poc més de la cultura del nostre entorn, de la cultura europea, que també formem part de l'espai on estem. Moltes gràcies. Si els vostres més tenen inquietuds més enllà, en un futur, a l'Ateneu estem oberts i receptius a qualsevol necessitat que tingueu. Moltíssimes gràcies. A veure, està gent. Sí? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sol, la, si, si. 3, 4. La, sol, si, la. 3, 4. Sol, fa, mi. La, fa, mi. I... La. Uy, quin la, en serio.
Thank you.